La clau és, primer, aprendre habilitats comunicatives, això és importantíssim. Per tant, no aprendre habilitats de com fer un Prezi o un PowerPoint, sinó habilitats de com explicar-lo, com saber-lo fer també, però sobretot com explicar-lo i aprendre molt, assajar molt i que la presentació només sigui una cosa de fons, que serveixi com a suport per tu i un suport visual perquè la gent tingui alguna cosa on mirar. La presentació el que ha de ser és un suport, és un fons, com si fos un grup de música, és la bateria de fons, aquella cosa senzilla que et permet seguir un ritme però que no espatlla el que hi ha per sobre. El PowerPoint el que ens fa pensar d'una manera molt estructurada, molt lineal, de 1 fins a 100, i el Prezi té l'avantatge i l'inconvenient que és com un canvas, és un lienzo en blanco que em permet posar allà el que vulguis, com un mapa mental. Llavors jo he explicat l'eina Prezi perquè és una eina que em permet editar des de la pàgina web i amb connexió i després m'ho deixa presentar des de qualsevol aparell dels que tenim ara a la butxaca. Un iPad, un iPhone, qualsevol smartphone Android, tot això em permet presentar el Prezi. I després els he explicat l'eina Flowbella, que és una eina només per l'ecosistema de moment iOS, que és Apple, que té l'avantatge que em permet fer les presentacions des de l'iPhone o des de l'iPad i després presentar-les des de l'ordinador. Que aquestes presentacions estiguin en un núvol que hi pugui accedir des de qualsevol aparell per poder-la tenir disponible en qualsevol moment i poder fer una presentació pim-pam.